Cada dia, quan passem per l'Ajuntament, es preguntem què signifiquen les inscripcions on posa Escuela de Niños i Escuela de Niñas. I per això hem decidit fer aquesta investigació. Potser estarien ahí les escoles? Per a començar, vam anar a consultar informació als arxius de l'Ajuntament i vam descobrir que es començaren a construir abans de 1862 a càrrec de l'arquitecte Xavier Goerlich. Després visitarem a Jorge Fontestat, antic alumne i actualment regidor d'Hisenda i Comunicació, a qui vam preguntar com va ser la construcció de l'edifici. L'arquitecte tècnic, un home major, sap moltes coses i un dia es va fer el comentari de que va visitar el Col·legi d'Arquitectes de València i va veure una pintura, una aquarel·la que li recordava molt a l'edifici de Tavernes Blanques. Efectivament, resulta que aquesta aquarel·la estava signada per un arquitecte molt famós que diuen Xavier Goerlich i van fer un escrit al Col·legi d'Arquitectes demanant l'aquarel·la. Ens la van concedir, millor dit, durant unes setmanes i nosaltres vam desmuntar amb molta cura l'aquarel·la i a l'hora de desmuntar-la vam comprovar que efectivament sí que n'hi havia un escrit que ficava Escuelas de Tavernes. En el cas de Tavernes Blanques és molt curiós perquè es va construir l'Ajuntament i les escoles alhora. I la veritat és peculiar veure documents històrics, de fet crec que està documentat en alguna hemeroteca, que va ser un benefactor del poble, un home que en aquell moment tenia terres, era llaurador o que tenia diners. Va ser una donació altruista al poble de Tavernes Blanques, però volien saber per què es va construir l'Ajuntament. Abans, els municipis, com avui els coneixem, solien ser senyorios, solien ser propietats d'algú. En el cas de Tavernes Blanques és molt curiós perquè el poble era propietat d'un monasteri, d'un monestir, de l'Orde de Sant Jerònim, en aquest cas. De fet, a l'escut, n'hi ha una xicoteta ressenya que és, la part de baix, que és una cornucòpia, que és en honor a aquesta Orde de Sant Jerònim, de Sant Jerònim, que va ser propietària del poble. Però després d'aquesta història encara no sabíem per què es deia el Corralet. Elvira López és una antiga alumna del Corralet, que ara treballa a la nostra escola. Per això vam pensar que seria interessant fer-li algunes preguntes. Bon dia, tia. Hola, bon dia. Primer de tot, ens va explicar per què es deia el Corralet. ¿Corralet es esto? Els xiquets posaren el corralet, no sé per què, si perquè estava tancat o per lo que siga i se va quedar en el corralet. Però això quan va ser ja en l'any 82, 83, és quan se lo posaren. Però abans eren les escoles d'aquí, les escoles nacionals de niñes. Ens va semblar interessant conèixer algunes de les vivències d'Elvira al Corralet. La meva classe eren grans, perquè eren dos, el que era el pati darrere de l'Ajuntament, això eren les classes grans. Hi havia uns quals
caes, aún no te portabas bien y no hacías la lesión, la maestra te agafaba y te posaba dins castigar. I ja podia vindre ta mare que no te decías hasta que ella no lo diguera. A l'època d'Elvira tot era molt diferent i per això hi havia un pavelló de xiques i un altre de xics. Eren 4 escoles en una banda i 4 escoles en otra, ¿vale? Aulet. Ahí eren tots xiques, no n'hi havia xics. Els xics estaven en el parque escolar. Finalment, Elvira ens va contar una anècdota molt curiosa sobre què es feia amb el fem de l'escola. Estàvem en clase y lo que eran las papeleras, el pen, nos decían tú y tú a tirar el pen ¿y sabes cómo se tiraba? Tenían que abrir una trapa y a la sequía anava tot. Pero era una sequía impresionante. Tú y tú a tirar el pen. Estaba darrere del cole y el tiràvem el tema en la sèquia. L'olor a fusta antiga... Jorge Fondestar va anar al Corralet molt més tard que Elvira. Un dia ens va fer un recorregut per l'Ajuntament explicant-nos algunes coses sobre les aules, els grups de xiquixiques. El professor donava la casualitat de que les classes estaven a doble altura. Nosaltres, els alumnes, estàvem baix i el professor estava a dalt i hi havia un escalonet per a pujar. I jo me'n recordo que molta gent, conforme vas creixent, i molta gent se tropeçava en l'escaló i me'n recordo del dichoset escaló, de que molta gent se... I en aquell moment de la classe que n'érem molts i me'n recordo que n'hi havia 2 pupitres al costat del... 2 tauletes, 2 o 4 tauletes al costat del professor, i això eren els que estaven ahí vigilats per si acas. A l'any 1996, Jorge era alumne del Corralet i el 2015 es va convertir en regidor de l'Ajuntament. Com va ser aquest canvi per a ell? És molt emocionant, la veritat. Jo recordo haver vingut així de xicotet. De fet, jo m'he criat en el carrer Castelló. Quan vaig ser elegit regidor i sempre que entra al saló de plenaris, inclús quan he tingut l'oportunitat de casar a una companya meua que venia amb mi al col·le i damunt el seu testic era un altre amic que també venia un company al col·le, i aquest dia jo me'n recordo de fer el comentari entre els tres de qui nos ha vist i qui nos ve. Avui dia, les aules formen part del complexe de l'Ajuntament i ja no tenen les mateixes funcions ni el mateix aspecte. Fins i tot, els arbres han canviat. I al costat de l'església n'hi havia una espècie de jardinet, encara no estava feta la urbanització sencera del carrer i encara es pot veure aquest jardinet. Aquests dos arbres se veu que són exemplars, molt poc vistos en aquesta zona, en la província de València. Inclús crec que parlarem de tot el litoral de l'Estat. Aleshores, no sempre el patrimoni dels pobles són les construccions que fan els homes, sinó que també és el que els homes són capaços de plantar o inclús de pensar a llarg plaç. I en aquest cas nosaltres vam considerar que aquests arbres tenien que ser patrimoni reconegut del poble.
corralet ha canviat com també ho ha fet el poble. Però la història d'un edifici no la conten només les seues pedres, sinó també els seus habitants.